Hola, benvinguts de nou a Esport a Fons i com veieu avui tornem a tenir un nou convidat que és l'Arcadi Alibés, periodista que està a TV3 on porta més de 40 anys, que va entrar l'any 1984 i segurament que si escolteu la seva veu sabeu qui és, perquè és el periodista que narra a Esport 3 les voltes ciclistes que es fan i també les maratons. L'Arcadi també va estar a Catalunya Ràdio i va començar la seva trajectòria periodística al Noticiero Universal i ha narrat moltíssimes voltes a Catalunya, del qual en 20 ocasions ha fet de speaker, també ha cobert in situ 15 Tours de França i també és un especialista en córrer maratons, perquè n'ha corregut moltíssimes i a diferents llocs del món. Arcadi Alibés, moltíssimes gràcies per venir aquí a Esport a Fons i perdona per abans haver-te dit malament, tot i que això no ho veuran la gent. Molt bé, home. Primer de tot, per començar, les teves aficions ja de ben petit era l'esport o no? Sí, des de que tinc memòria, que l'esport era per mi doncs, la meva vida, no? Recordo doncs, això, amb les ràdios de l'època, els transistors, escoltar els diumenges tot el carrusel deportiu per seguir el futbol, i doncs del ciclisme també des de ben petit. Vaig enganxar a l'època de l'Eddy Merckx, amb aquelles suposades rivalitats entre el Merckx i l'Ocaña, que en realitat només va ser ben bé rivalitat un any, el 71. Jo tenia 11 anys i me'n recordo que estava a colònies d'estiu i portava el transistor per escoltar i vaig saber quan va caure l'Ocaña al Col de Mente i vaig comentar-ho amb tots els companys. Ostres, l'Ocaña ha caigut, ha caigut! I bé, doncs, des de ben petit això tinc aquest record d'escoltar per la ràdio els tours, el ciclisme. En aquella època no es feien encara les etapes en directe per televisió, de seguida van començar per això. I bé, de seguida vaig tenir aquest coquet del ciclisme i sobretot del Tour, que per mi era com una obsessió, no? Poder seguir el Tour. De vacances, arribava el mes de juliol i tenies el Tour de França i devia ser l'hòstia, no?, per un nen Sí, de 11 anys. Sí, també me'n recordo que l'any 73, jo amb 13 anys a l'estiu ja em van enviar els meus pares a treballar fent de cambrer en un càmping perquè no em passés tot l'estiu jugant, i és el Tour que va guanyar l'Ocaña, precisament, el 73, i me'n recordo que m'escapava un moment de la feina per anar a comprar el Mundo Deportivo per llegir, doncs, i per veure les classificacions i tot plegat. I, bueno, has dit que ho has començat tot amb el carrusel deportiu, per tant, tu, el futbol, l'esport que comences així i seguim més és el futbol, podríem dir? Sí, bueno, com tothom, però vaja, Sí. futbol i ciclisme, sobretot. Així com el futbol era una cosa ja genèrica de tots els nens, de tots els companys de la meva edat, el ciclisme no. El ciclisme només hi havia un altre noi molt aficionat, que és el que em va aficionar a mi, i que treia la ràdio al carrer i a l'estiu i sentíem el Tour. Però vull dir que el ciclisme potser no era tan majoritari, com passa avui dia, de fet. No, sí. El futbol és l'esport S'ho menja tot. S'ho menja tot, no? I què t'anava a dir? Clar, el ciclisme abans només es parlava sobretot als mitjans del Tour de França, que tu n'eres petit, o també de la Vuelta al Giro, amb les clàssiques, o no? Les clàssiques no arribaven tant aquí, no. La Volta a Espanya sí, òbviament, i el Giro també. I també recordo molt, òbviament, el meu primer contacte físic amb el ciclisme va ser la Setmana Catalana i la Volta a Catalunya. Jo vivia a l'Ametlla de Merola, un lloc petit del Berguedà, del sud del Berguedà, i me'n recordo d'haver anat a veure la Setmana Catalana, etapes a Caral, a Berga, l'època del Merckx i l'Ocaña i el Sotemelk, amb gent més gran que jo encara no conduïa, òbviament, i em portaven amb el cotxe i havíem anat a Caral a veure, el primer lloc on jo vaig veure de prop els corredors. I a Manresa, una sortida de la Volta a Catalunya, allà caçant autògrafs també, no? Que ara em sap greu haver-los perdut, clar, dels anys i els traslladats de les coses, però jo tenia l'autògraf del Merckx i de l'Ocaña, dels ídols de l'època. I l'Eddy Merckx ja des de... Bueno, quan tu eres jove, per tu era el teu ciclista preferit? Tothom parlava com el millor ciclista del món, que s'anava a una prova i guanyava tot, o no? Sí, bueno, anava tot. El que passa és que, clar, en aquella època, clar, només senties les ràdios espanyoles i la televisió espanyola, l'única que hi havia, i òbviament, com que es va escaure doncs, aquella rivalitat que amb l'Ocaña, això, doncs, una mica et menjaven el coco una mica i els nens allò, anàvem, com aquell que diu, anàvem amb l'Ocaña, no? Anàvem amb el Merckx
però bé, de seguida veus que el Merckx era imbatible, que era el millor per mi. A veure, a mi totes aquestes discussions de qui ha estat el millor al llarg dels anys, ciclisme i en qualsevol esport, no? No m'agrada perquè és impossible comparar èpoques, no? Però jo crec que en el cas del Eddy Merckx és bastant unànime que és el número 1 del món. És a dir, clar que es costa molt comparar èpoques, però és que vaja, jo recordo això, quan començava el mes de febrer i acabava l'octubre l'escalada de Montjuïc i sortia a guanyar-ho tot, no? Avui dia l'únic que s'hi pot comparar una mica és el Pogačar, que ha trencat una mica de motllos i esquemes, perquè ha tornat una mica aquest ciclisme antic de l'època del Merckx, perquè durant tots molts anys hem estat veient com les grans figures del moment centraven tota la temporada doncs, en un dos objectius. L'Indurain potser va ser el primer de centrar la temporada exclusivament amb el Tour de França, no? Però ara sembla que afortunadament tenim ciclistes doncs, que són més que entenen que una mica s'ha d'aprofitar tota la temporada i sortir a guanyar pràcticament tot el que corres, no? Que és una mica el que feia l'Eddy Merckx. Després et preguntaré per aquesta comparació, després te la tiraré, la comparació Merckx-Pogačar. Tu, i el primer contacte amb el periodisme, quan el tens? Bé, amb el periodisme, a veure, de fet, jo des com deia, des de ben petit em vaig aficionar molt a l'esport i que també m'agradava molt al col·legi doncs, fer les redaccions, escriure, se'm donava bé i tot això. Ja de molt petit vaig dir, ostres, jo m'agradaria ser periodista esportiu, no? I en una d'aquestes visites a la Setmana Catalana a Berga, recordo que ens vam colar en una sala de premsa, allà, amb uns amics, i, ostres, i els vaig veure escrivint, i vaig pensar, ostres, doncs, aquests cabrons veuen els corredors de prop, si jo vull ser això quan sigui gran, no? I aleshores, de seguida vaig dir que volia fer periodisme, i efectivament, doncs, vaig acabar el batxillerat i el COU, que era en aquella època, no? I ja vaig començar Ciències de la Informació a Bellaterra, vaig començar periodisme. I ja no vaig esperar a fer els 5 anys de carrera i començar a buscar feina, sinó que ja fent segon de periodisme vaig tenir la sort de començar a treballar ja, no? I el meu primer contacte doncs, va ser això, al carrer Rocafort, on hi havia la revista Don Balón, i feien les pàgines esportives del Noticiero Universal, es deia l'Equipo 10. I llavors vaig poder començar allà a fer els meus primers pinitos, que diuen, amb la sort que aquella mateixa gent que portava això doncs, eren els que estaven començant a fer l'embrió del diari Esport. Prèviament hi va haver una revista molt efímera que va durar mesos només, que es deia Tot Barça, que va ser una mica de prova de com seria tipogràficament el diari Esport, començar a incorporar el color, molts requadres, eliminar doncs, el periodisme d'aquella època que es basava en molts textos molt llargs, aquí no, aquí eren menys text, molts requadres, no? Molta foto, i una mica doncs, Tot Barça va ser l'embrió, i el 3 de novembre del 1979 surt el diari Esport. I jo ja estava allà, és a dir, que vaig ser dels fundadors del diari Esport. I aleshores ens vaig estar això, 4 anys, fent només premsa escrita, fins que allà vaig compaginar amb ràdio, i llavors ja el 84 vaig entrar a la tele. I allà l'esport que escrivia sobre el Barça o no? O tocava fer altres coses? No, de tot. O sigui, a veure, bàsicament feia Barça i Espanyol. Recordo que érem un equip de 5 o 6 redactors que ens alternàvem. És a dir, no hi havia l'equip de Barça i l'equip d'Espanyol, sinó que una setmana feia una setmana feia l'altra. Vull dir que tant feies Barça com Espanyol. I jo una mica, com que la meva afició del ciclisme ja la portava dins, doncs quan arribaven les voltes i això, doncs demanava, ostres, que deixeu-me fer el ciclisme, i no anàvem encara enlloc, però bé, sí que vam començar força d'hora, perquè jo ja recordo l'any 80, la Vuelta que guanya Faustino Rupérez, ja vam anar a cobrir un parell d'etapes per aquí al Pirineu. I llavors ja, a partir del 81, ja l'esport em va enviar a la Volta a Espanya. El Tour no, que prou pressupost encara, ni el Giro, òbviament, ni res, però com a mínim Volta a Espanya i Volta a Catalunya, això sí, perquè la Volta a Catalunya el diari Esport la va agafar com a pròpia ja com a diari oficial des de bon començament, des de l'any 80. Si l'Esport neix el novembre del 79, doncs el setembre del 80 ja es converteix en el diari oficial de la Volta. I jo ja encapçalava un equip de 3 o 4 que vam anar a la Volta i ja és el meu primer gran contacte amb el ciclisme i amb la Volta. I de la Volta des d'aleshores, imagina les voltes que porto. Sí, moltíssimes, I durant, com has dit al principi, durant uns anys, 20 anys, vaig fer un parèntesi com a periodista, diguéssim, per fer de speaker
fer tota la megafonia de sortides i arribades de la volta. I el diari Esport, quan el fundeu, el diari es penja, bueno, es publica cada dia o feu un setmanal o no? O és cada dia? Sí, sí, és curiós perquè, bé, de fet va ser el primer, perquè en aquella època els dilluns els diaris no sortien, els esportius sí, els de professional no sortien el dilluns, i per descansar un dia. Llavors hi havia el que en deien la hoja del lunes, que era un diari, perquè la gent tingués un diari el dilluns, era la hoja del lunes. I els esportius sí que sortien, però llavors crec que descansaven un altre dia, si no recordo malament. Però en canvi l'esport no, l'esport ja surt d'entrada els 7 dies de la setmana. Una mica innovant amb això, no? Un diari que volia ser modern, canviant una mica doncs, les estructures de compaginació, molta fotografia, molt requadre, i a més d'això, doncs, sortir diàriament. No? Però has dit que éreu 6 treballant, no, al principi? No, bueno, que fèiem Barça espanyol. Que feu Barça espanyol, val. Pensava de tot, i dic, si sou 5 o 6... No érem gaires més, Doncs... Quants més, sí, òbviament. No, però els que fèiem carrer, els que anàvem a fer informació diària d'entrenos de Barça espanyol, que a més vam ser els primers d'anar-hi 2, perquè l'esport ja posava moltes més pàgines, i en canvi els altres mitjans enviaven una persona al Mundo Deportivo, en aquella època encara hi havia el Dicen. Nosaltres vam començar a enviar-hi 2 i a partir d'aquí tothom va començar a anar massivament als entrenaments. I després passes a Catalunya Ràdio al 83. Això ho compagines amb l'esport o...? Sí. Això va ser, jo recordo perfectament que estava jo precisament cobrint un entrenament del Barça i em ve el Lluís Canut, que jo ja el coneixia perquè ell feia ràdio, havia estat a Ràdio Nacional i a la SER, doncs això dels entrenaments i dels desplaçaments i tot això. I em comenta, mira, m'han encarregat de formar la redacció d'esports de la... Encara no hi havia nom, no era que eren les emissores de la Generalitat, em deien, que sortiran ara al 83 i això, bueno, i estic buscant gent que pugui fer ràdio, tu parles bé català, tots de poble, clar, en aquella època no hi havia tanta gent, perquè tot era en castellà els mitjans, no? Aleshores havia de buscar una mica gent que pogués desenvolupar-se en català. I no t'agradaria i tal? I vaig dir, home, puc provar-ho, no he fet mai ràdio, però bé, tampoc vull deixar el diari. No, podem compaginar i tal, no? I aleshores jo recordo que vaig entrar a la ràdio en mitja jornada, és a dir, jo anava 4 hores al matí a la ràdio, sembla que era de 7 a 11, jo matinava bastant, i aleshores a la tarda anava al diari. I llavors vaig estar, doncs, tot aquest temps compaginant el diari amb la ràdio, i a més després vaig canviar de l'esport del Noticiero Universal, però vaig seguir fent ràdio, que m'anava molt millor per compaginar-ho, perquè l'horari del Noticiero, que era un diari de tarda, m'anava molt més bé per fer tele i ràdio. Però no vaig estar gaire temps, perquè això, un any, això devia ser l'octubre del 83 vaig canviar d'esport a Ciero, que deien el Ciero, i el desembre del 84 ja deixo ràdio i diari per entrar a la tele. I a la tele entres directe a esports o no? Sí. La tele va... A veure, era també els començaments de la tele, òbviament. Sí. La tele, i Catalunya Ràdio també, no? Les emissions regulars comencen al gener del 84 i el primer cap d'esports de TV3, el que va formar tota la redacció d'esports, era el Jaume Bassó, que havia estat redactor en cap meu a l'esport, anys abans, no? Ens coneixia molt. I va passar una mica igual com amb el tema del Canut, que va començar a dir, necessito gent per fer tele, no és tan fàcil trobar-ne perquè no hi ha hagut mai cap, a part de televisió espanyola, i a més, em sembla que hi havia una mica no sé si l'ordre o el consell de no agafar gent de televisió espanyola, aquells primers anys de TV3, però esclar, d'on treus la gent amb experiència si només hi havia televisió espanyola i no vols gent que vingui de televisió espanyola? Aleshores havien d'agafar gent, bàsicament de premsa, de ràdio, que parlessin de català i que poguessin començar a treballar, no? I jo me'n recordo que el Jaume ja em va dir, ostres, has de venir a TV3, però jo inicialment doncs, no m'interessava, perquè estava al diari i a la ràdio, estava bé, als dos llocs, econòmicament doncs, també tenint un pluriempleo d'aquella època doncs, estava ben pagat, i fins que el desembre del 84, recordo que, bueno, devia ser el novembre, perquè jo vaig entrar l'1 de desembre, em truco un dia el Jaume i em diu, has de venir ja he aconseguit una plaça més d'esports i hem de començar, ostres, ens falta gent i jo crec que tu pots fer bé i tal, i bé, sempre li he d'agrair que va confiar a cegues en mi, no sabia com ho faria jo, a televisió no ho havia fet mai, i em va creure en mi, em va portar allà i vaig fer el pas, vaig dir, vinga, va, doncs, deixo la ràdio i el diari i vaig entrar a la tele, això, el desembre del 84, òbviament hi ha esports,
i de seguida començant a fer de tot, reportatges pel programa setmanal que hi havia, que feia l'Eduard Buet, que era la Tot Esport, Sí. de seguida vaig presentar el primer Telenotícies, vull dir, una mica, a la 87 ja vaig presentar el Balaol, és a dir, he fet de tot a la casa, i ara com m'ho miro la perspectiva dels anys, dius, ostres, com pot ser que hagin passat 40 anys? De fet, ja els fa, fa gairebé 41, no? Però sí, la vida passa ràpid i ara, evidentment, s'acumulen els records, els records de tots aquests anys, que a més he tingut la sort doncs, de viure una evolució tecnològica brutal, perquè no té res a veure com era la televisió quan vaig arribar jo, amb com és ara, no? La televisió i tot, en general, a la vida, no? Jo crec que aquests 40 anys ha evolucionat la tecnologia com mai en cap altra època de la història de la humanitat, no? I la transició de ràdio-tele la portes bé perquè, clar, o sigui, passar de ràdio-tele és hi ha bastanta diferència, no? Sí, sí, em va costar una mica en el sentit que, clar, la ràdio era molt més simple en el sentit de que només necessitaves un telèfon, no? I un caset gravat, com ja està, no? I els primers reportatges que feies a la tele, veies que allò era molt més complex, molt més complicat, de dir, no, espera't, ara para, que això aquí no ha quedat bé, perquè el llum, no sé què, ostres, el filtre de la càmera ha quedat, torneu a començar, i tu li dius el que estaves allà, perdoni, és que no ha quedat bé, hem de tornar a començar, tornar a fer no sé què. I que tot era molt més farragós, més lent, més depenent de molts factors, mentre que la ràdio, pam, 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 és molt més directe, no? I això és el que més vaig trobar, la diferència que em va costar més d'assimilar els primers anys. I els primers anys, per exemple, en tema d'edició, tot això, la tele, clar, deuria ser molt més... És que, clar, jo m'imagino molt complicadíssim, no? Comparat amb ara, que... És això que deia abans, els 40 anys aquests, és que l'evolució ha sigut constant i és que vosaltres, els joves, no us podeu imaginar què era als anys 80. Bé, quan jo vaig entrar a TV3 no teníem ordinadors, escrivíem en màquines d'escriure, amb un paper de calcar per fer 3 còpies dels textos que, per exemple, quan feies les intros de Telenotícies, doncs llavors era una còpia per tu, una pel realitzador, una per la noia que passava el prompter, clar, quedava calcat, era una màquina d'escriure normal, però que tenia la tipografia més grossa, les lletres més grans, perquè es veiessin bé del prompter, i bé, no en teníem ni idea de què seria un ordinador, com aquell que diu, no, ja no té un telèfon mòbil. Esclar, coses que ara els joves us poden semblar inversemblants, doncs era així, no? I el tema de l'edició és igual, perquè les càmeres, a més, eren pesadíssimes, els pobres companys, jo crec que tots els d'aquella època no n'hi ha cap que estigui bé de l'esquena, perquè havíem de córrer amunt i avall perseguint un jugador que sigui, amb aquells 14 o 15 quilos de càmera a l'esquena. Llavors, clar, les cintes aquelles de l'habitatge era molt més farragós, més complex, i llavors, de mica en mica, tot va evolucionant, va canviant tota la tecnologia, i fins que vam passar al món digital, els ordinadors, l'habitatge per ordinador, i tot això va venint amb els anys, no? Però vaja, és que en sèrio, jo crec que és impossible trobar una altra època de la història de la humanitat que en tan poc temps hagi canviat tant la vida, en general, no? I doncs, en aquest cas que estem parlant ara de nostra televisió, és que no té res a veure el que eren aquells primers anys amb el que és ara, no? Els I no primers... sé si continuarà evolucionant tant, perquè arriba un punt que dius, ostres, haurem de parar, no? Perquè és que Ara si la no intel·ligència artificial, ara ja és que... Sí, jo hi ha coses que ja em superen i que dic, ostres, ja no val la pena que m'hi posi perquè estic a punt de jubilar-me, perquè això ja no entendré com va, perquè és que si no estàs al dia constantment, de seguida estàs obsolet. Sí, sí. Això és molt fotut. T'has d'actualitzar pràcticament cada mes, perquè sempre et surt una nova actualització, un nou programa, és increïble. Els primers anys que estàs a TV3, m'has comentat que presentes el Gol a Gol, també el Telenotícies, narracions i això no en fas, no entenc? Fèiem, de veure, no massa al principi, perquè transmissions bàsicament feien futbol i bàsquet. Sí que vaig fer alguna transmissió de futbol a la primera època, que eren molt pocs, i al peu de gespa també havia fet alguna vegada, l'Eduard Buet transmetia els partits, tot i que no era el Josep Sánchez qui feia el peu de gespa, bueno, però transmissions poliesportives triguen uns quants anys més a començar-ne a fer, i llavors, per exemple, el ciclisme, ostres, recordo que vam trigar anys. La primera transmissió de ciclisme que recordo que vam fer va ser una escalada a Montjuïc, amb l'Eduard Berraondo, que ell feia narració i jo feia entrevistes, no? Saps què passa? Que, esclar, el ciclisme, per exemple, que és el meu esport,
bàsicament sempre ha tingut els drets de gairebé totes les proves Televisió Espanyola. Aleshores, clar, no en podíem entrar, no? I passava amb altres esports també, no? Després sí que al llarg dels anys doncs, hem tingut la sort de fer moltes transmissions. Ara no tant, perquè també en temes pressupostaris i sobretot de drets fa que pràcticament no tinguem res, a part de la Volta a Catalunya, aquesta temporada no hem fet res més en directe. Volta masculina i volta femenina, això sí. Però he tingut la sort de fer-ne força de transmissions. I a part de transmissions, doncs he viatjat també molt. Per exemple, el Tour, no he fet, mai hem tingut els drets, mai he fet la transmissió del Tour, però sí que anàvem a fer les cròniques diàries pel Telenotícies, per personalitzar les cròniques, per tenir entrevistes, per fer una cosa allò personal, no? I això van ser uns anys molt bonics, que, ostres, ara quan em jubili que em preguntin què és el que recordes més o què valoraries més de tot el que has fet en tota aquesta llarga trajectòria, doncs haver fet 15 Tours de França, ostres, clar, era el meu somni de nen, com aquell nen que jugava al carrer i que escoltava el transistor, a veure com anava el Merckx i l'Ocaña. Ostres, si m'haguessin dit aquell moment que jo cobriria 15 Tours, és al·lucinat, no? Sí que m'hauria agradat fer transmissions, a part de fer cròniques, però vaja, les coses són com són. Sí, no es pot demanar tot. No, vull dir que no em puc queixar de l'empresa on m'ha tocat treballar tots aquests anys, perquè he fet moltes coses i he treballat molt, però m'he passat bé però esclar, sempre hi ha alguna millor. Sí, exacte, sí. Si haguéssim tingut els drets i hagués pogut fer la transmissió del Tour cada any, no? Però, això ha estat impossible. I a Jocs Olímpics també en vas, oi? Jocs Olímpics només vaig fer els de Barcelona. Només fas els de Barcelona. Quan es va crear el canal olímpic amb Televisió Espanyola i em va tocar fer transmissions de ciclisme, el velòdrom, la medalla famosa del Moreno, la vaig narrar jo, la prova en ruta que va córrer l'Armstrong, que ningú coneixia, òbviament, i l'Àngel Edo, que sempre pregunta que van entrar junts. Vaig estar a punt d'anar a d'altres jocs, però al final, mira, els de 4 anys abans de Seul, 88, estava acreditat i a última hora vaig quedar fora. Recordo que van acreditar forces persones i a l'hora de marxar, diguéssim, van retallar una mica la llista i van anar uns quants, però recordo un parell o tres ens vam quedar a casa. I llavors ja els altres, no, els Jocs Olímpics no han anat a cap. Mundial de futbol vaig fer el del 86, molt al principi de la tele. També és un altre dels records macos que tinc, perquè va ser una currada en una època doncs, que tampoc teníem drets i ens havíem d'espavilar per fer coses i colar-nos als camps i autèntiques, i enviar les imatges. Doncs recordo que estàvem a la prèvia del Mundial amb la selecció espanyola de concentrats i havíem d'anar amb el company càmera que hi havia, Lluís Riola, a portar cintes a l'aeroport. Si trobàvem algun català que volés cap a Barcelona, donar-li la cinta perquè la portés a Barcelona. O sigui que les entrevistes s'emetien 2 dies després. O sigui, coses que ara semblen impossibles, perquè tot és tan immediat que dius, hosti, com pot ser? Sí, s'emetien entrevistes 2 dies després perquè les portava un passatger. Això forma part de la història de TV3, tot això. Aquell és el Mundial del 86 que es juga a Mèxic. És que és això, que la distància no és que juguen a França i que, mira, te les poden baixar en 2-3 hores. I, bueno, un Mundial dels més recordats de la història. Vull dir, vas cobrir un Mundial. Déu-n'hi-do el que et va tocar cobrir, el de la mano de Dios! Sí. Déu-n'hi-do quin Mundial. No sé, va estar molt bé, molt bé. I tens també això és una de les coses que has trobat a faltar? Doncs, no, clar, has cobert els Jocs Olímpics de Barcelona, però anar-te'n a alguna altra ciutat a estar allà in situ o no? Sí, a veure, a mi el que m'agradava els primers anys de la meva feina, els primers anys, pràcticament la meitat o més, era això, variar, és a dir, tant fer plató, telenotícies, programes, com sortir a fer transmissions o sortir a fer reportatges. El que passa que bé, les coses van com van, els últims 14 o 15 anys pràcticament me'ls he passat al 324 fent pràcticament més plató, no? O edició del 324, a part del ciclisme. Sí, m'agradava més quan variava i podia sortir més, però bé, les coses van evolucionar, va entrar gent nova, gent jove i bueno, quedes una mica encasellat. Doncs mira, fer el 324, que està bé, també ho he passat molt bé, no? Perquè també és allò de la informació diària i l'actualitat constant també és el que m'agrada, no? Però bé, sí que potser he trobat a faltar en els últims 15-20 anys és viatjar més. Al principi vaig viatjar molt, els primers anys era no parar, no? Però després potser sí que m'he quedat més encallat doncs, amb el tema del plató, no? I del 324.
Bé, t'has quedat més a Sant Joan d'Espí, que tampoc jo crec que està malament, perquè molts periodistes al final acaben molt cremats de viatjar. Sí, totes les masses piques, és a dir, el bo era això que et deia, que m'agradava molt al principi, que tocava una mica totes les tecles i, de fet, si analitzo aquests 40 anys, he fet de tot, tio, és que he fet de tot a TV3. Les 15 edicions que aneu al Tour, quina és la primera que vas? Quin és el primer any? Sencera el 89, és a dir, el 88, que és quan hi ha el famós merder amb el Perico Delgado, el seu positiu i això, és quan hi anem per cobrir tot l'escàndol en aquell moment, no? Que me'n recordo que vam arribar allà i evidentment ens van acreditar. En l'època hi havia un cap de premsa del Tour, es deia Claude Sudres, que era un home gran i d'aquests tan estrictes, i ens ha fotut una bronca, vol dir, què veniu a fer ara aquí, no? A socapar la polèmica, no? El Tour és una carrera seriosa, no és una carrera de fira, i les acreditacions es fan, les donen el mes de febrer. És a dir, l'any que ve, si voleu venir, acrediteu-vos aquí. I bé, sé que ens vam haver d'espavilar per poder cobrir i fer coses, anant als hotels, no teníem credencials, va ser un caos. I llavors sí que ja l'any 89 és el primer any que ja ens acreditem i anem al Tour. I és el 89, que és el del... El Le Mans, no? És el Le Mans Pignon, exacte, la contrarrellotge dels Camps Elisis que canvia el Tour. Que són 8 segons, no? El guanya per 8 segons, el Le Mans, no? Aquest Tour és... Sí. Bueno, que després és el Tour que comença a Luxemburg amb el Perico, que es perd i que perd 2 minuts, perquè, clar, ell havia guanyat l'any passat, el 88, aleshores surt l'últim a la contrarrellotge i es perd i surt 2 minuts tard i ja perd el Tour el primer dia, no? Sí. I després ja aneu cada any de forma seguida, Hi va haver una parada d'anys, és a dir, em sembla que en vam fer, no sé si 5 de seguits, i aleshores hi va haver una aturada, hi va haver un problema en un moment que no devien ser bones les relacions amb televisió espanyola, perquè de fet el no tenir drets, si no t'avalava la televisió que té els drets del teu territori, del teu país, va, pel Tour, no, vostès, què són vostès? Si televisió espanyola no els avala, no els acreditem, no? I aleshores va haver-hi un conflicte algun any i no hi vam deixar d'anar-hi, i llavors vam deixar d'anar-hi uns anys, fins que llavors en un altre moment que devia haver més bona relació, o el cap d'esports del moment doncs va dir, ostres, perquè no intentem tornar a anar al Tour, perquè a mes de juliol, ostres, el futbol baixa molt i el Tour és el Tour, i bé, doncs vam decidir tornar a anar al Tour, i bé, tot i que l'època Indurain ja havia passat, jo vaig tenir la sort clar, això t'anava a dir d'enganxar l'època Indurain, el 91 és el primer Tour que guanya l'Indurain i vaig cobrir 2 o 3 i el que deixem d'anar-hi encara era un dels Tours de l'Indurain, no sé si era el 95, el 94 o el 95 ja no hi vam anar, i llavors quan torno enganxo ja els Tours de l'Armstrong, és a dir, crec que tornem al 99 o així, i llavors sí que ja en fem 10-11 de seguits. Fins que el 2011 em diuen, el cap d'esports em diu, mira, ara aquest any tenim el pressupost molt retallat i estem eliminant coses i hem decidit que aquest any no anirem al Tour perquè prioritzem invertir en el que realment tenim drets per fer transmissions i això. Vull dir que per anar a fer cròniques i prou, doncs ja ho van descartar perquè al cap i a la fi, home, imatges sempre en tens per agències, no és el mateix tenir les imatges i tal, que tenir un enviat especial amb una crònica personalitzada i amb entrevistes i això, però bueno, tot té un cost i evidentment es va prioritzar invertir en coses que tinguessin drets. I aleshores em diuen, aquest any no hi anirem, i jo ja vaig dir, ui. Això ja està. Allò d'aquest any ja fa 15 anys d'això, 14 o 15 anys, perquè ja dic, l'últim que vam fer va ser el 2010, i l'11 és el que em diuen que no hi anem, i ja no hi hem tornat, i bé, no sé si tornarà al futur, l'any que ve surt de Barcelona, probablement jo ja estigui jubilat, però bé, no sé si algun company, doncs, home, evidentment les etapes de Barcelona s'intentaran cobrir ja com sigui, ja negociarem drets, però tornar a cobrir el Tour sencer, si ho farem, doncs no ho sé, el maco seria tenir drets de transmissió, però en fi, jo crec que també està bé fer cròniques personalitzades de les coses encara que no tinguis les transmissions, perquè sempre dones... és un toc de qualitat. Home, i TV3 envia algú al Tour o envia algú a tal esdeveniment. Això seria l'ideal, no?
ja sé que avui dia, doncs clar, l'economia priva, els pressupostos són els que són, i les coses van com van, no? Però bé, Clar, és que estar allà sempre és molt millor, vull dir, ho expliques d'una forma molt millor. I suposo sí, que sí. també, el que ara és molt més senzill aconseguir imatges, també pots fer, per exemple, mira, tu i jo ara estem fent aquí una entrevista telemàtica. Suposo que això Sí, també, clar, hauríem mirar, sí, sí. ostres, si ara és molt més senzill fer-ho, doncs De fet, és veritat, no fa això, falta. perquè ara seria molt més econòmic, més barat, perquè, clar, abans per enviar les meves cròniques havia de fer via satèl·lit, que era un satèl·lit contractat durant 25 dies, i jo anava allà primer amb la cinta i tal, després els últims anys ja amb l'ordinador, enviar... Però esclar, ara, és el que dius, ara es podria fer, pots entrar en directe en qualsevol moment. Hi ha hagut una polèmica, una caiguda, un positiu, un no sé què, que sigui, és notícia al turno en aquell moment, pam, agafes el mòbil, i amb les motxilles aquestes d'avui dia entres directe al 324 durant la notícia del moment. I vull dir que tots els costos en realitat serien més baixos que abans. A veure si els responsables d'esports ens ho plantegen de cara al futur i s'hi pot tornar, no? Encara que ja no hi sigui. I els 15 anys que vas al Tour, clar, et passes les 21 etapes allà, a França. Sí, sí. Uh, Explica'm alguna anècdota que tinguis així, que diguis, ostres, mira, un dia vam pujar al Mont Ventoux i tal, un dia vam anar al Salt, se'ns va fotre a nevar, no sé, qualsevol així, Això de o nevar amb algun ens va passar a ciclista. la Volta a Catalunya, un any amb l'Angelero. Però el Tour, home, a veure, Clar, és el anècdotes juliol, és complicat que nevi. però anècdotes n'hi ha milers. I és que, a veure, allò eren 25 dies a top. O sigui, a veure, jo disfrutava perquè era el meu món, i era el Tour, i era la feina, però és que realment l'estrès era brutal. I les quilometrades que fèiem és que no us ho imagineu, perquè clar, els hotels a vegades els tenies a 80 quilòmetres d'on acabava l'etapa, perquè clar, el Tour, quan fa la presentació el mes d'octubre, per al Tour de l'any següent, ja té agafats tots els hotels que necessita l'organització, pels equips, pels organitzadors, pels que munten les tanques, tot. Clar, aleshores, quan la premsa o els aficionats que volen, no, podem anar a cobrir a veure aquesta etapa del Tour al Pirineu, comença a buscar hotel. Ara, per exemple, no sé, ara mira, per exemple, aquest any, a veure, l'etapa més propera que deu ser la de Superbanyeres. Busca algun hotel per la zona, o per anar a veure'ls, pujar al Tourmalet o el que sigui. No trobaràs res, ja està tot a tope, no? Clar, a nosaltres ens passava igual, que moltes vegades, doncs, quan buscàvem hotels ja no en trobaves, i excepte grans ciutats, que potser era més fàcil, doncs, és que havies d'anar, acabava l'etapa i havies de fer 80 quilòmetres, i l'endemà 70 o 80 més per anar al punt de la sortida, et passaves el dia a la carretera, no? I bé, i els primers anys me'n recordo que les etapes fèiem les etapes reals, és a dir, cobriríem la sortida, fèiem alguna entrevista o que sigui, sortíem davant de carrera, o bé fins i tot a vegades darrere i adelantàvem ara és impensable. No, ara ja... I després de seguida van ja prohibir-ho i ja t'enviaven sempre ja a l'itinerari alternatiu. En el llibre de ruta ja figura l'itinerari alternatiu per autopista, per la premsa i seguidors i tal. No? Llavors, la majoria dels dies els corredors tu els veies a la sortida ja cap a l'arribada. I a l'arribada els veies, doncs, un cop havien passat la línia d'arribada, fer les entrevistes, el que sigui, no? Vull dir que allò que la gent es pensava, vas al Tour i veus els corredors durant... Clar, això era una altra època de que veies els corredors, ara els veus per la tele, de presenta, no? Però vaja, hi ha anècdotes, ostres, te'n podria explicar 500, però no sé, quan et demanen una anècdota és quan no et Sí, surt. sí, és que ja en tens tanta. Però bé, ja sortirà alguna, segur. Però no sé. Va. I algun Tour el fas amb moto o no? No. Sempre amb cotxe. Sempre en cotxe. Va. I les De fet, voltes... jo no he fet mai moto, perquè també m'hauria agradat allò, les transmissions que fèiem, per exemple, de la Volta a Catalunya i això, de l'època és fer allò que feia Televisió Espanyola, que tenia sempre un Sí. en moto. Això no ho he fet mai, sempre he fet des de la posició de comentarista de l'arribada, comentant tranquil·lament assegut, no? Però hauria estat bé. No et faria por? Perquè quan es foten a baixar 80 per hora amb una càmera ja... Sí, no, segur. Jo quan ho veig a mi em fa un respecte, dic, mare meva, posar-se allà a sobre. De voltes... Sí, a vegades penses que és estrany que no hi hagi més accidents o més incidències, perquè realment és complicat. Clar, és que el ciclisme és un esport molt difícil de cobrir televisivament, perquè, esclar, no és un esport tancat que poses tu 4 càmeres en un pavelló o en un camp de futbol i ja està. Clar, és una cosa mòbil
com les maratons, per exemple, clar, llavors necessites satèl·lit per enviar-la. Bueno, ara, evidentment, la tecnologia va canviant, però, esclar, necessitaves... La gent deies, ostres, però per què és tan car la transmissió de ciclisme? Per què necessites l'helicòpter? És igual si no ens poses imatges aèries. I no, és que a part que l'helicòpter doni imatges aèries, l'helicòpter fa de senyal que les motos envien el senyal a l'helicòpter fa de repetidor i no necessites l'helicòpter, per això és tan car. Vale. Clar, la gent, des del sofà de casa, la gent que no és del mundillo, clar, no entén massa com funciona això de la televisió. Però, clar, el ciclisme és un esport difícil i car de realitzar i de poder portar les proves al sofà de casa a la gent, no? I Arcadi, a nivell voltes, has comentat que vas estar 20 anys fent de speaker. Clar, això suposava que tu no eres, no?, el que les transmetia per TV3, la Volta a Catalunya. No, va ser precisament perquè nosaltres no teníem els drets, no? Eren de Televisió Espanyola i, de fet, me'n recordo això que em van trucar no de la Volta directament, sinó de la Caixa, que aleshores era el patrocinador principal. Estem parlant del 89, si no recordo malament, que la Caixa, com a patrocinador de la Volta, és el que posava l'speaker i, a part de fer sortides i arribades, anava amb un Nissan Patrol decorat de la Caixa per davant de carrera, amb uns altaveus, avisant a la gent, arriba a la Volta, va escapat fulano, el que sigui, no? I aquesta feina l'havia fet fins al 88 l'Antoni Bassas. I aquell any els va dir que havia de deixar per feina, que no podia, i aleshores em va proposar a mi si ho volia fer. I jo llavors recordo que, esclar, vaig dir, bueno, ho he de preguntar a la tele, perquè, esclar, jo soc de TV3 i, clar, a mi, tot i que no tenim els drets, doncs sí que m'enviaven a cobrir alguna etapa, si ens deixaven, o a fer algunes entrevistes a les sortides, o el que fos, no? I jo recordo que, bueno, vaig preguntar al cap d'esports de l'època, que era el Tatxo Benet, dic, escolta, m'han proposat això de la Caixa, de la Volta, d'anar a fer de speaker, puc fer-ho? I em va dir, sí, perquè nosaltres no tenim els drets, són de Televisió Espanyola, mentre tu agafis de dies de vacances teus, pots ser el que et roti, vull dir, ja et dono un permís, si vols. No sé si van haver de fer un paper personal o no, però bueno, i sí, llavors jo m'hi anava cada any de vacances, és a dir, jo m'agafava els 7 dies de la Volta de les meves vacances i anava, doncs, contractat per la Caixa a fer de speaker de megafonia. Després la Caixa ho va deixar el patrocini i directament la Volta doncs, em van dir que volien que continués sent jo l'speaker i llavors ja anava directament contractat per la Volta a fer de speaker fins que això es va acabar precisament doncs, perquè TV3 va agafar els drets. Un any que vam poder aconseguir per fi fer el directe, llavors em van dir, ara has d'anar-hi a la feina, la teva empresa és TV3, si tenim els drets de la Volta i tots som a la ciclista, has de fer les transmissions. I aleshores vaig haver de deixar el de speaker, però van ser 20 anys, Déu-n'hi-do. I a partir d'aleshores ja vaig començar a fer els directes. És a dir, que jo la Volta l'he fet des de l'any 80 de totes maneres. O sigui, com a premsa escrita, primer, alguna també l'havia fet ja de ràdio, Catalunya Ràdio. Després com a TV3, però no fent directe, sinó anant a fer reportatges. Després 20 anys com a speaker. I després com a transmissions en directe per TV3. És a dir, que he fet de tot. I d'aquestes, quina és l'experiència que més t'ha agradat de cobrir la Volta? Home, m'ha agradat una mica poder tocar totes les tecles, no? Poder veure tot des d'una altra perspectiva. Però el tema de speaker estava molt bé, perquè era com un parèntesi amb la feina habitual durant l'any de periodista. A més, una feina evidentment relacionada amb periodisme, però diferent, no? I poder doncs, estar allà amb el micro i parlant a la gent i explicar, doncs mira, ara puja a firmar fulano, que va guanyar una etapa del Tour de l'any passat, una mica sense etapa a l'àmbol, la gent en palmarès, per així explicar una mica qui és el corredor que hi ha en cada moment allà, no? I llavors bé, el que era la narració de l'arribada sí que s'assembla molt al que és la narració que fem ara en directe per televisió. Vull dir, és l'únic que estàs explicant a la gent que hi ha allà darrere les tanques esperant, doncs tu ja tens la pantalla de televisió, els estàs veient arribar, tant a l'últim quilòmetre, i narrar una mica l'esprint. Vull dir que és una feina similar i després també em tocava fer tota la parafernàlia del podi, de demanar que la gent aplaudís, ja, no sé què, fulano de tal, entregarà el mallot de líder a Richard Virenque, i aixecar una mica els ànims de la gent, no? Bé, era diferent però era divertit, sí.
I és molt complicat narrar ciclisme perquè t'has de saber, en el cas de la Volta són set ciclistes per equip, Sí, sí. clar, t'has de conèixer tots els ciclistes. Uh, Com sí, ho sí, fas, això? és complicat i per sort els últims, no sé quants anys, 10 o 12 anys he tingut l'Àngel Edo al costat, que és una enciclopèdia, i també em dedica, com el que explicava al principi del que ha evolucionat la tecnologia, ara és més fàcil que abans. Perquè, clar, abans havies de portar 40.000 papers i anuaris, que encara tinc aquí a casa, tot d'anuaris de ciclisme, que et servien per cada... Ostres, jo m'he escapat i buscava la historial d'aquell corredor, no? Ara, clar, ara amb l'ordinador tot és molt més fàcil. Vull dir, estàs narrant una etapa, s'escapen 3 corredors, ràpidament, pam, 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 Sí, sí. pots dir tota la vida i miracles d'aquests corredors perquè ho tens tot a internet. Però Cycling Stats... Exacte, però Cycling Stats, cliques sobre un nom i I pum, tu surt la vida, no? Sí, sí. Clar, llavors, no, ara ja, les últimes transmissions és que ja no porto cap paper, només porto l'ordinador. I a més doncs, també et permet, vas obrint pestanyes, doncs mira, a través del Twitter, preguntes que fan els espectadors o que sigui, les dius per antena, no? Canvies de pestanya, vas al Pro Cycling, clar, tot és més fàcil, abans era més difícil, no? I en el sentit, doncs, de conèixer els corredors, doncs moltes vegades, clar, les imatges de la televisió tampoc són molt nítides, són molt llunyanes, o imatges d'helicòpter, ostres, aquest qui és, no? I si estàs dintre del plató, dintre de l'estudi, que estàs fent una prova externa, ho veus tranquil·lament bé, com tu veus a casa, a la pantalla, no? Però quan estàs fora, a vegades a l'aire lliure, fent la volta, amb el sol que et ve aquí, ja, hosti, clar, a vegades la gent critica, no, ostres, que no han conegut aquest, no han fet... La gent, si s'hi trobés, trobria que no és tan fàcil, no, moltes vegades, no? Les circumstàncies de cada moment, no? Vull dir que no és fàcil, no és un esport fàcil de transmetre el ciclisme, no? Ni molt menys. Però bé, ara més que abans, sí. I tens algun truc així que et digui, ostres, mira, sí que aquest ciclista és aquest. Per la seva forma de... Si t'hi fixes en la seva forma de pedalejar, l'alçada... Alguns, sí, home, l'alçada, més que la forma... Això de la forma de pedalar ho deixo més pels especialistes, això, l'Àngel, i ara, per exemple, que vam fer la volta femenina, vaig tenir l'última etapa a la Mireia Benito, que, clar, ella és corredora actual, és a dir, no és un excorredor, és corredora actual, vull dir que veia les corredores que corren amb ella habitualment i deia, aquesta és fulana, per la manera de pedalar, aquesta és l'altra. Ostres, això és un luxe tenir un comentarista així, no? Una comentarista així. Clar, jo, doncs, home, evidentment per l'alçada moltes vegades sí, perquè d'un mateix equip, doncs, a vegades hi ha corredors que hi ha molta diferència, no? I moltes vegades, més que reconèixer, és la intuïció de qui pot ser, que a vegades es confirma i a vegades no, a vegades has cagat, i ostres, no. Però, clar, en un moment donat, si estan pujant un port i salta un corredor i et fiques pel mallot l'equip que és, saps que més poden ser 2 o 3. I per lògica, més o menys, ostres, clar, aquest no haurà sortit, aquest ha de ser aquest o ha de ser l'altre. Llavors, quan hi ha el plano curt, dius, efectivament era aquest, no? Ja et dic, a vegades no, a vegades, hòstia, l'hem cagat. També l'ha cagat l'Àngel, No és tan fàcil. Però sí, i en un sprint, doncs, lògicament, és impossible aquella velocitat, veure qui és el corredor estrictament per la cara o per les característiques, però pel mallot, clar, tu saps qui és l'sprinter de cada equip. Sí. O els dos sprinters que puguin... Llavors, clar, pràcticament, si veus que guanya un corredor del Visma, doncs, pum, és el coi, o és el que sigui. I aquí sí que el 90% de les vegades l'encertes, o el 99% gairebé, perquè clar, els sprinters són els que són de cada equip, no? O sigui, llavors només veient el mallot, o si ja saps, per exemple, que fulano porta el mallot de la regularitat, o de jove, o del que sigui... Sí, això ajuda, aquests mallots ajuden. Això ajuda, sí. I els sprints, clar, a vegades quan és una arribada molt igualada, has d'anar una mica amb el fre no posat, perquè potser dius que ha guanyat, per exemple, Pedersen i t'ha guanyat Philipsen. Clar, a vegades costa. Has d'esperar repeticions i la fotofinish, però bueno. No, però normalment quan un corredor guanya i aixeca els braços, ells ho saben, no? Sí. Tu veus que ha aixecat els braços al corredor del Bora i dius, vale, era fulano, no? Però bé, sempre has d'esperar la repetició. I també el tema del recorregut, vull dir, clar, una transmissió de ciclisme no només és anar narrant tota l'estona del ciclisme, també és anar parlant del paisatge, per la zona que passen. Això, vull dir, és feina teva que fas prèviament o no? Sí, això potser és una de les coses que m'ha quedat una mica assignatura pendent de millorar-ho, això, perquè
Sí que normalment tens alguna... Prèviament t'has informat o fins i tot t'ha enviat l'organització. Ara a la volta ho fan molt bé, t'envien una explicació una mica de les coses importants per on et passa i ho tens allà. Això sí que encara ho tens allà en un paper explicat, no? Però estàs tan ficat amb la narració estricta, esportiva del que està passant, que moltes vegades se m'oblida d'explicar coses del lloc on passen. No? Que això, per exemple, el Tour ho fan molt bé i ho fan molt perquè venen territori i et fan els planos de quan passen per un castell de no sé què i et surt allà sobreimpressionat el nom i evidentment llavors el narrador, doncs, ostres, si ho té, doncs ha d'explicar doncs, que el castell és del segle XIII o el que sigui i tal. Tot i que a vegades hi ha gent que dius això a mi m'importa molt poc, jo estic per la carrera, no? Però clar, hi ha gent de tot, hi ha gent que sí que valora que li donis una informació més geogràfica o cultural o històrica dels llocs per on passen i un altre que et valorarà més. A mi no em vinguis amb punyetes i explica'm qui està atacant, qui està controlant la carrera i que jo estic veient ciclisme, no. Bé, hi ha de tot a la vida. Sí, no. S'ha d'intentar doncs, complaure una mica a tothom, no? No, sí, perquè jo de fet recordo quan era petit anar a casa dels meus avis i sempre al mes de juliol tenien el Tour de França posat, i no és que siguin fans del ciclisme, però sobretot ho miraven pels paisatges, i clar, aquest tipus de gent també els agrada això, doncs saber per on passen, què estan veient. Clar, i també suposo pel canal que ho fas, doncs et diu quin tipus de públic tens, perquè això ho comentaven a l'Ares i al Carlos d'Andrés. Clar, el Javier Ares està a Eurosport, vull dir, Eurosport has de parlar més de ciclisme pur, en canvi, a Televisió Espanyola és un canal que de l'abast de tothom i tothom t'ho pot mirar. Llavors suposo que t'has d'adaptar també a quin lloc estàs. Sí. Per això deia una mica que potser aquest ha estat una de les coses, ara si poses a analitzar doncs, tots aquests anys i com ho has fet i això, potser si fos a fer ara diries, ostres, potser em prepararia més les coses en aquest sentit d'explicar més per on passen i tot, que no pas centrar-me tant només estrictament en la competició esportiva, no? A veure, sí, perquè hi ha de tot. No? Has de pensar sempre que darrere tu no veus. A veure, si tu vas a donar una conferència en un lloc i tens 300 persones allà on es butaca, les veus, no? A la tele, tu no saps si en aquell moment estan escoltant o veient 10 persones o 10.000, no? I quin tipus de persones són i què volen o què valorarien més o què esperen de tu. Per tant, una mica s'ha d'intentar complaure a tothom, esclar. I Arcadi, què t'anava a dir? Que has comentat que et falta poc per jubilar-te. Això significa que o aquest any o l'any que ve ja és l'última volta que fas? Sí, perquè de fet jo ja estic... Sí, ja tens l'edat. Estic en temps afegit, és a dir, jo ja vaig fer els 65 anys a l'octubre passat, ja em podia haver jubilat, i bé, doncs com que de fet ens deixen si volem allargar una mica, doncs vaig pensar, bé, mira, allargaràs un anyet més i tal, no? Perquè, esclar, d'una banda t'agrada, t'ho passes bé, veus que encara t'hi volen, però, esclar, després penses i dius, home, però també no sé si és just que siguem un tap pel jovent, que pugeu, no? I que coi, ja hem complert la nostra vida laboral, hem arribat a l'edat de la jubilació, doncs potser sí que s'ha de fer un pas enrere, pas al costat i deixar pas els que venen al darrere, no? Per tant, jo crec que no allargaré més, em semblaria una mica injust i jo crec que ja està bé, no? Tot i que, esclar, podria continuar, físicament em trobo bé, la feina m'agrada, de moment no m'han dit mai, no m'han fet fora, o sigui, no m'han obligat, al contrari, em deien, home, aguanta que ve el Tour a Barcelona l'any que ve, sí, però això és un al·licient. Què faré el Tour? Home, si em diuen sí, tornaràs a fer-lo com els 15 que has fet, el farem tot sencer, i llavors potser sí que aguantaria. Però clar, no és el cas, no? I bé, si realment és així, doncs escolta'm, que ho faci el company que vingui al darrere, cap problema, no? Jo crec que ja he complert de sobres la meva etapa, no? Ara, de fet, estan jubilant molts dels que vam començar, pràcticament, ostres, en pocs mesos o en pocs anys, acabarem marxant tots, vull dir, va marxar ara fa poc la Imma Pedemonte, ara ha marxat el Jordi Rovirosa, està ara a punt de marxar a primers de l'any que ve doncs l'Enric López Vilalta i el Xavi Bonastre, marxo jo, vull dir que, esclar, una mica doncs els referents dels primers anys de TV3 és llei de vida, TV3 ja té més de 40 anys, doncs és lògic que passi això, que anem marxant tots. Ara anem a parlar una mica de la història del ciclisme, sobretot de variar els anys 90, que bueno, és quan comenceu vosaltres a anar a fer les transmissions. Això és perquè Perico Delgado comença a guanyar Tours i l'Indurain després també, o és perquè hi ha un interès general del ciclisme?
Sí, a veure, el tema és que el ciclisme és un esport que és molt per ídols, no? I en les diferents etapes, doncs, quan hi ha un ídol, doncs és quan augmenta l'afició, sents parlar la gent més gran i comenten cada vegada menys, òbviament, no? Parlaven de l'època del Poblet, del Canyardo, ja sí que el vaig enganxar molt al principi, però el Canyardo ja era una altra època, i són gent que han anat movent, no? Llavors, aquí a Catalunya, doncs, esclar, tampoc després del Poblet hi va haver molts anys de... Sí que hi ha hagut grans corredors, el Pessarrodona que va guanyar la Volta a Espanya, després el Marcel Mauri, després el Purito, però vull dir, no hem tingut un massa ídols els últims anys, però sí que, per exemple, com que el món s'ha anat globalitzant, la gent assumeix com a propis altres ídols. Bé, de fet, també s'ha passat sempre, a l'època de l'Eddy Merckx, la gent també es va aficionar al ciclisme perquè aquell home era un crac que guanyava tot, no? I llavors, doncs, clar, llavors nosaltres també, a l'època de l'Indurain, que no era català, però sí que era proper, doncs també va fer doncs, o hasta fins i tot el Perico, que comentaves, que era una persona molt carismàtica, de Segòvia, però bé, és igual, no? Era un tio molt carismàtic i va fer que digués, ja, com t'he comentat, nosaltres anem al Tour precisament arran de quan guanya el Perico, hi ha l'escàndol del Provenecito, tot el rotllo, i després l'any següent, i a partir d'aquí comencem a anar-hi, enganxem ja l'època d'Indurain, continuem, després parem, després tornem, agafem època Armstrong, que evidentment, tot i que vivia a Girona, no era pas català, però és igual, també va ser una època doncs, que el Tour doncs, va tenir molt d'interès, va despertar molt d'interès en el públic en general, no? Perquè aquí sempre s'ha de distingir el que és l'aficionat pur del ciclisme de tota la vida, que aquest s'ho menja tot i és igual la nacionalitat dels corredors, que el que és l'aficionat, el públic en general, que s'hi acosta més quan hi ha algú que li desperta l'interès o l'atenció, no? Llavors, home, els tours de l'Armstrong doncs, també van ser molt seguits. I ara, doncs, el Pogačar, ara molta gent doncs, ha tornat a mirar el ciclisme gràcies a aquest monstre que és el Pogačar, no? I l'època fosca del ciclisme, que podríem dir va ser finals dels 90, principis dels 2000, amb els casos de dopatge, clar, això, aquells anys com era? Com es veia el ciclisme? Això també va fer que molta gent doncs, li dues l'esquena o pensés aquesta colla de dopats, això, i pensava, escolta, a veure, ciclisme, d'acord, hi ha hagut tot això, però hi ha altres esports que potser no se n'ha fet tanta publicitat, però que passa el mateix, amb l'atletisme, en fi, molts esports, no? Els tours aquells famosos van ser els que, curiosament, no vaig seguir. És a dir, el famós Tour del Festina era aquella època que va haver-hi entremig que t'he comentat que va haver uns quants anys que no anàvem al Tour. És a dir, que aquell any no el vaig haver d'acord. Després sí que més tard vaig enganxar el Rasmussen, el Ricó, una altra època de fosca de dopatge, ja, però la forta de l'època festina, doncs aquella me la vaig estalviar, no hi teníem enviat especial, no? I jo crec que això va fer molt de mal al ciclisme perquè una mica doncs, es fa dona aquesta imatge al públic en general de que els ciclistes són una colla de dopats. És un tema molt complex que a més és que fins i tot ara intentes parlar-ho amb els corredors d'aquella època i segueix sent un tema molt tabú, no? Passar pàgina, no. Els ciclistes no sabíem què fèiem, ens preníem el que ens donava el metge de l'equip i punt. I d'aquí no els trauràs la majoria, no? Què passa ara? Doncs no ho sé. La gent diu, és impossible que ara facin aquestes mitjanes i no vagin dopats. Positiu no donen. No, sí. Doncs clar, ningú pot posar la mà al foc, perquè no saps... tampoc va donar mai positiu l'Armstrong, en teoria, oficialment. I després resulta que passa el que passa i es destapa que als 7 anys que tot allò era trampa, no? Però bé, confiem que no, confiem que ara d'aquí un temps no hagi de sortir, no li hagi de treure els tours del Pogačar i el Vingegaard. Però vaja, mai sabem ben bé què passa al darrere i què hi ha al darrere. I sobretot on és la frontera entre el dopatge i el que és merament doncs, la nutrició, com tot allò que diem sempre de l'evolució de les coses, doncs també ha evolucionat molt tota la manera doncs, d'alimentar-se i de reforçar-se per poder aguantar aquests esforços als corredors, doncs bé, sense travessar la barrera del que seria dopatge, perquè a vegades de preguntar què és dopatge i què simplement prendre vitamines per recuperar-te.
on hi ha la frontera? Doncs, home, en teoria, la definició seria que el dopatge és una cosa que és perjudicial per l'organisme, que pot beneficiar en aquell moment per tenir un rendiment superior, però que després et pot passar factura, i això és el que s'ha de combatre, o també la diferència d'oportunitats amb el rival. És a dir, que jo tinc unes armes que tu no tens i jo, sent pitjor que tu, et guanyo. Per què? Perquè tinc una arma que tu no tens, no? És molt complicat, això, no? Però és la manera... Clar, perquè a vegades dius, ostres, hi ha gent que diu que es prenguin el que vulguin, no? I si es fan mal és el seu problema. Home, evidentment que no és això, s'ha de vetllar per la salut. I sobretot, doncs, això, també s'ha de vetllar per la igualtat d'oportunitats. Que també et poden dir que, escolta'm, que la igualtat d'oportunitats tampoc existeix en els altres esports. Vull dir que, no sé, la Fórmula 1, per dir alguna cosa, sempre són les 2 o 3 escuderies bones les que guanyen. Hi ha unes de farciment, de relleno, no? Que no guanyen mai i que estan allà, perquè no tenen el mateix motor, no tenen el mateix cotxe. Doncs bé, hi ha equips ciclistes, els bons, que tenen al seu abast els millors professionals de nutrició, de preparació física i tot, i d'altres equips que potser clar, són més modestos, no tenen tant pressupost i no tenen els mateixos mitjans. No? És això que dius. Jo recordo igualtat d'oportunitats és molt difícil. Jo recordo un any, farà 2 o 3, al Tour, el Bisma, que es va presentar amb els cascos aquells per la contrarrellotge, clar, tothom va flipar amb aquells cascos. Dient, però aquí, és que semblaven cascos d'astronauta, vull dir, uns cascs que dius, ostres, però... Sí. La igualtat d'oportunitats és molt maca, la teoria, però la pràctica no existeix, perquè sempre hi ha el que va més endavant. El famós Tour que dèiem abans del 89, que guanya el Lemon per aquells segons amb el Fignon, estrena el manillar de triatleta. Sí, llavors, és veritat, per això guanya. Si jo hagués tingut el mateix manillar, doncs no m'hauria tret aquests segons i hauria guanyat jo. No competia amb la igualtat de condicions. Clar, això és evident, no? I això és el que dius tu, el ciclisme és que ha evolucionat molt, nutrició, que ara és que millores tecnològiques, les bicis han canviat molt. També, ja no em sortirà, bueno, clar, sí, que el ciclisme cada vegada són números, tot és números, si tu mous aquests watts, que si no sé què. Clar, tot està tot molt controlat. Ara vas, per exemple, aquests dies que estava a la volta femenina, i evidentment la masculina igual, no? Estaves a la sortida, vas a parar amb alguna corredora per allà, estaves movent-te per la sortida i veies les bicicletes i veies, pam, aquells ordinadors de bordo sobre el manillar, amb totes aquelles dades, tu pregunta-li a l'època ja no et dic a l'època del Callardo i el Poblet, pregunta-li al Melcior Mauri o l'Àngel Edo, que quan ells corrien, què era un watt, no ho sabien, no ni idea, ni prou feines les pulsacions, potser sí, és més, però vaja, tot això que estan fent ara, és que era impensable. És una mica el que et comentava de salvar les distàncies, de la televisió, de l'evolució dels canvis que he viscut jo tecnològicament a la meva feina, doncs ha passat també amb el ciclisme, o està passant en el ciclisme, perquè cada any, jo crec que cada any es fa un pas més tecnològicament, no? Sí. I aleshores, clar, tu dius, ostres, com poden pujar aquesta muntanya a aquesta velocitat sense dopar-se, però si abans pujaven abans, la bicicleta no era la mateixa, les ajudes, els mitjans que tenien no eren els mateixos, i per això doncs van més de pressa. Clar. I després de l'època aquesta del dopatge, el ciclisme, els anys aquests de Froome, això potser sí que era una mica bastant més avorrit. Ara creus que el ciclisme passa pel seu millor moment? Perquè és que tens a Pogačar, que et fa tota la temporada, després de les clàssiques Van der Poel, que si després el Remco t'ataca 50 quilòmetres a les Ardenes, vull dir, és la millor del ciclisme. Hi ha hagut un canvi en els últims anys i és el que dius ara, qualsevol cursa et diverteixes i tot i que sempre continua havent-hi aquelles típiques etapes anomenades de transició, no? A les grans voltes. Són horribles. Que ja saps què passarà. Que es formarà una escapada consentida de bon començament, ben controlada, a veure qui hi ha aquí, en d'aquests equips, vale, aneu, que els deixaran els minuts que hagin de tenir, però que controlaran que els agafaran abans de l'arribada, perquè és etapa d'esprint, hi ha d'haver els sprint. Clar, això és una mica el que fa més mal, el que dius, ostres, aquestes etapes que... Per això molta gent diu, ja només em miro les etapes de muntanya i les contrarrellotges, l'altre m'importa un bledo. I les d'esprint, només miro l'esprint final. Bé, a veure, els que ens agrada el ciclisme ens ho mirem tot. Sí. Però és que jo m'hi trobo, per exemple, quan fas transmissions i enganxes etapes d'aquestes. Al final ja no saps què dir, perquè és el mateix de sempre. Es passes hores
i el mateix plànol del gran grup, pam, pam, plànols escapats, rellevant, plànol, pam, pam, no passa res, no hi ha cap altra incidència diferent que puguis comentar res del que està passant, no? Si, afortunadament, si no hi ha cap caiguda o que sigui, no? Vull dir que sí que hi ha etapes que són més monòtones. Ara, en general, les etapes són divertides, les clàssiques són brutals. Jo crec que aquí la gran assignatura pendent és que les clàssiques arribin al gran públic. Aquí ja parles del que no és aficionat al ciclisme, el públic en general, que cada mes de juliol es mirarà el Tour, es mirarà la Vuelta, el Giro i tal, i les clàssiques no en té ni idea. Vull dir, tu li parles... Sí, que li sona, home, sí, la Milà-San Remo, la París-Roubaix, sí, allò de les llambordes, vale. Però clar, no valorarà una Lieja-Bastogne-Lieja, per dir alguna cosa, no? Que és una mica aquesta cultura que faltaria introduir en el gran públic d'aquí, perquè si vas a Europa no, és al revés. Sí. A Europa té més mèrit que un corredor t'hagi fet quart amb una Lieja, que no pas que t'hagi guanyat una etapa del Dauphiné, no? Per dir alguna cosa. No sé, per aquí les clàssiques són una mica la gran assignatura pendent pel gran públic, però jo crec que s'estan descobrint també, i això de que, per exemple, les puguis veure pràcticament totes per l'Eurosport, doncs fa que més gent hi arribi. Però esclar, és el que deies, l'Eurosport ja és una cosa especialitzada pel que li interessa. No són televisions d'àmbit genèric, no? General. Clar, i de fet, mira, això que comentaves a les etapes sprint, aquest any el Dauphiné va haver una etapa claríssima on estava molt ben muntada perquè corria el Jonathan Milan i va arribar a disputar l'esprint, però el tio estava fos perquè no sé si hi havia un port de tercera o quarta amb rampes exigents. Clar, fer una etapa així sprint doncs és molt més interessant perquè et guanya un ciclista que probablement no diries mai que et guanyaria un sprint i ho fa molt més entretingut. I jo hi ha hagut etapes, aquest Giro d'Itàlia recordo una, la més llarga en 220 quilòmetres, etapa plana, i dius, ostres, que passar-te 4 hores allà mirant a dos tios, un del Polti i l'altre del Bardiani, i ja saps com acaba. I transmissions, jo m'he menjat cada transmissió perquè, esclar, nosaltres per tema de drets, com us comentava, no hem tingut accés, no tenim accés a les grans proves, i per fer ciclisme, doncs, durant molts anys hem estat fent voltes menors, que les teníem assequibles perquè els drets estaven lliures i no eren molt cares, però, per exemple, Volta a Polònia, hem fet 2 anys. Sí, és veritat. 2 o 3 anys. Clar, la Volta a Polònia, a qui interessa? Llavors dius, home, l'Esport 3 fa l'esforç i t'omplirà 3 hores de graella una tarda d'agost, de maquers, amb la Volta a Polònia. Que a la millor, doncs, sota les 3 hores, 2 hores 45 és avorrit, no? Qui s'ho mira? I els pobres que ho transmetem, l'Àngel i jo allà, que al final no saps què explicar històries de tots els corredors, anècdotes de 1000 anys, perquè és que, clar, llavors precisament s'ha optat una mica per deixar de fer aquest tipus de proves que no tenen tant d'interès, que jo crec que el que era excessiu també fèiem 3 hores a vegades, 150 quilòmetres, no cal potser tampoc, no? Perquè és que jo m'hi poso com a aficionat al ciclisme i dius, ostres, jo potser si estic a casa no em miraré 3 hores, 150 quilòmetres de Volta a Polònia amb una participació fluixeta i etapes doncs, que saps que resoldran a l'esprint, no? És una mica també la cara B del ciclisme, no? Sí, de fet, la Volta a Suïssa també teníeu els drets, aquest any no. Sí, aquest any no. I mira que aquest any ha sigut xula la Volta a Suïssa. Sí, perquè, bé, de fet, la Volta ha estat divertida perquè hi havia un gran favorit que ha acabat guanyant, que és l'Almeida, però clar, van cometre per mi un error el primer dia, deixar aquella escapada amb gent com Bocalén i com O'Connor, al final no ha fet res, però que els van donar un avantatge de més de 2 minuts, tot el que ha costat de neutralitzar, sort que hi havia la crono final, i l'Almeida va guanyar, que si no, no el guanya amb el Bocalén. Vull dir que són a vegades aquestes coses que passen al ciclisme que afortunadament també es trenquen els guions i passen coses imprevisibles, que això, clar, no sé si va ser un excés de confiança de l'UAE, però jo aquell dia dic, ostres, l'hem deixat 2 minuts i mig a l'Ocon, més que el Bocalén. Sí, a l'Ocon, perquè el que va fer l'any passat a la Vuelta, és que mira el que va fer. Sí, al final va acabar guanyant l'Almeida, però ja va costar. Però sí, em va saber greu no fer-la perquè l'hem fet diversos anys, la Volta a Suïssa, i aquesta sí que, home, no és la Volta a Polònia, la Volta a Suïssa està bé. I a més aquesta època pre-tour, que sempre, doncs,
sí que el Dauphiné se'ls menja gairebé tots, els bons, Pues llavors sí, aquest any hi eren aquest tots, any el Dauphiné... però normalment anava més repartit i a la Volta a Suïssa hi anaven corredors que anaven a preparar el Tour, no? Aquest any no, aquest any Dauphiné ha sigut, bueno, un petit Tour i eren tots allà, eh? Sí, no, faltava el Roglic i Sí, Van Aert. Dir, la resta estaven tots, pràcticament. I sí, això sí. que has dit de les... Espera. I això que has dit de les clàssiques, clar, també suposo que aquí la cultura de clàssiques no hi és, perquè potser falten clàssiques aquí que es disputin, perquè pràcticament no n'hi ha aquí, a Catalunya. Bueno, i a Espanya, hi ha la de Sant Sebastián i poques més, Sí, no? sí, sí, important, sí, dintre el World Tour només hi ha una hòstia i prou, aquí no. Antigament, me recordo jo que quan, els anys que feia de speaker de la Volta, el dia abans de començar la Volta hi havia el trofeu Masferrer, que era com un pròleg de la Volta, però independent, era una prova d'un dia. I es va deixar de fer també, no? I ara es farà la clàssica a les Terres de l'Ebre, que ja es va fer Sí, és l'any passat, veritat. que aprofiten, ho fan bé perquè és un dilluns de descans del Tour. Aprofitant que els dilluns descansen, doncs la fan aquell dia perquè puguin tenir una mica de més de visió, però clar, és difícil, costa les clàssiques. Però bé, més enllà de que aquí en fessis, jo el que em referia és que no hi ha la cultura de valorar les grans clàssiques del món del ciclisme, no? Que potser també, doncs, si tinguessis, com l'època que t'expliquen els savis, doncs, quan el Miquel Poblet guanyava la Milà-San Remo, doncs, tenies un català guanyant clàssiques, aleshores sí que segur que les hauries valorat més, no? Home, aquí vam tenir el Fletxa, que era un bon Home, classicòmetre, sí, però, i tant. clar, no n'hi ha prou que de tant en tant surti un corredor així que li agradin les clàssiques i que les disputi i que faci bones posicions per canviar la mentalitat de tot un poble, no? I creus que Pogacar ha canviat la forma de córrer el ciclisme? Fent aquests atacs a 80 de Sí, meta... en certa manera és el que deia al començament, que a mi m'ha recordat, salvant distàncies, una mica la forma que tenia de córrer el Merckx, perquè ha estat molts anys que hem vist doncs, que els líders de les grans voltes doncs, es limitaven a això, a assegurar la general i a fer els mínims esforços i fins i tot, si arribaves a un escapat, deixar-li guanyar el mateix Indurain, etapes del Tour en té poques, excepte les contrarrellotges, però òbviament les guanyava, però en línia Ni unes. en té una de quan encara no guanyava Tours, però quan era guanyador de Tours no les guanyava, perquè es limitava doncs, a controlar la situació, no? Doncs una mica doncs, el Pogacar ha retornat a l'època l'Eddy Merckx, els 5 Tours que va guanyar, doncs et guanyava mínim 5-6 etapes a cada Tour. El mateix Ocaña l'any 73 fa una exhibició, guanya el Tour amb un quart d'hora sobre el Teveret i guanya 7 o 8 etapes. Doncs una mica és el que ha recuperat Pogacar aquests últims anys, aquest esperit lluitador de dir no ho necessito perquè ja tinc 3 minuts d'avantatge, però em sento fort, em sento més fort que els altres, ens ataco i vaig a guanyar l'etapa i en més de 3 en tindré 4, no? I anar augmentant la diferència, no? I per això crec que aquest xicot doncs, ha despertat tant doncs, l'interès i l'admiració de molta gent que no és específicament aficionada al ciclisme i que ja ha tornat perquè li ha recordat la manera de córrer d'abans, no? I ara aquest any ens presenta un Tour brutal perquè, a veure, no és ell sol, perquè tenim el Vingegaard, que recordem que l'ha guanyat en altres Tours i que jo estic segur que arribarà al 100%. El Dauphiné sembla que li faltava un puntet respecte a l'altre, però bé, veurem què passa al Tour. I l'Hinol també el posaries a aquesta taula de Pogacar, Eddy Merckx, perquè Bernard Hinault també se'n va anar a córrer la París-Roubaix i ell odiava el pavé, o sigui, l'odiava. Tu el posaries en aquesta taula o està una mica per sota d'aquests dos? Sí, un intermig potser, també, perquè a l'època també es corria molt amb el cap i amb la calculadora, però sí que també era així i era un corredor també doncs, d'això, de calendari ampli i de disputar les clàssiques, també tenia un bon sprint i de disputar una mica tot, no? O sigui, són corredors més, com el Merckx, més versàtils, que van guanyar generals i pujar com els millors escaladors, doncs tenien un bon sprint i guanyaven les clàssiques i això, no? I, esclar, això s'ha passat al Pogacar i ja fins ara, doncs, els últims anys doncs, no passava això, els corredors estaven més encasellats, aquest és classicòman, aquest és sprinter, aquest és escalador i aquest és de generals i punt, no? I costava trobar gent tan versàtil que ho fes tot bé.
Clar, bueno, Vingegaard, de fet, és un ciclista que el seu calendari va enfocat en el Tour. No, Sí, no és va... més clàssic, Sí, és més com sí, l'Indurain, sí, sí. exacte, sí, I, sí. O I el ara fins i tot el Dauphiné hem vist que estava encara un punt per sota, perquè suposem que això que deia abans dels càlculs d'avui dia, de la professionalitat que hi ha al ciclisme, de com es calcula tot, de com es programa, probablement ell està programat perquè estigui al 100% al Tour, o fins i tot no al Tour, al començar el Tour, sinó a la part decisiva del Tour, no? a la tercera I setmana està aleshores igual allà perfecte. tenim tots la sorpresa de que deixa de roda el Pogacar i que pot guanyar el Tour. I l'altre incògnit és Benepul, que continua faltant-li aquest puntet que tenen els altres dos a l'alta muntanya, però que ha anat millorant i cada vegada està més a prop i, home, a mi se'm fa difícil pensar que els pugui guanyar. Però que, bueno, és el tercer home, podríem dir d'alguna manera, no? Arcadi, abans d'entrar amb el tema del Tour, et vull fer una última pregunta. Si no estiguessin Vingegaard i Van der Poel, diríem que el ciclisme és molt avorrit, perquè Pogacar ho guanyaria absolutament tot. Sí, possiblement sí, però bé, sempre hi ha altres corredors com Van Aert, un perfil completament diferent, però que és capaç de donar espectacle en tot tipus d'etapes. Sí, i tant. Que aquesta versatilitat, no sé si encara la tindrà, també, perquè el temps passa i últimament ja no és el que era, però, ostres, aquell Tour que recordem que va guanyar, em sembla que van ser seguides un sprint, una etapa de muntanya i una crono, i, hosti, un corredor que no està disputant la general, perquè l'alta muntanya no la passa, i dius, hòstia, un tio que no disputa generals, però que és capaç de guanyar-te una crono, un sprint i una etapa de muntanya, colló. Oh, i et corona el Mont Ventoux i guanyant una etapa al Mont Ventoux. Sí, és un fora de sèrie. Sí. Doncs mira, Arcadi, ja m'ho has introduït una mica. Anem a parlar del Tour de França, que comença ja en menys d'una setmana. Hi ha dos grans favorits, que són Pogacar i Vingegaard, que en les 4 últimes edicions de Tour, primera i segona posició, s'han anat intercanviant ells dos. Els dos els vam veure al Dauphiné, Pogacar el va guanyar, però Vingegaard se'l va veure que arriba en forma, no com l'any passat, que després de la caiguda de l'Eix Júlia doncs, arribava penjant d'un fil. Veus aquest Tour molt més igualat? Sí, jo crec que sí, perquè el que dius, el que et comentava abans del tema de que el sembla que el Vingegaard, que per cert m'han dit que s'ha de pronunciar Vingegaard. Vingegaard. Sí, no Vingegaard, sinó Vinge fa Ving i Gaard fa Gord. Vingegaard, sí, si ho hem de dir així ara no sabrem de qui parlem. Doncs això, en el Dauphiné semblava que estava un punt per sota de Pogacar, però pot arribar al Tour i que estigui a la mateixa alçada. Per tant, és una incògnita. Tot i que, evidentment, UAE també és una estructura brutal que segur que han preparat les coses perquè arribi al 100%. Però, esclar, s'ha cremat molt més durant l'any. És a dir, tot el que ha guanyat i ha corregut Pogacar durant l'any, pot ser que l'última setmana del Tour o les etapes decisives de muntanya li passi factura i que llavors l'altre estigui millor i el guanyi. Vull dir que això no es pot descartar, no? Però, bé, jo crec que té un domini brutal. I, per exemple, hi ha gent que diu que l'altre dia el Dauphiné, clar, a l'última etapa de muntanya, va saltar, va fer el foradet, però es van anar mantenint, van anar pujant tots al mateix ritme, perquè no va augmentar, i això vol dir que l'altre està molt bé. Pot ser, però també pot ser que ell jugués una mica amb l'altre, de dir, jo no acabo de marxar, que em vagi veient, que es vagi esforçant per atrapar-me, i jo vaig controlant, i, doncs clar, ja va guanyar per molt poc, no? I dius, tanta estona escapat i no ha augmentat, no? En fi, no sé si era una estratègia o és que realment les forces estan molt igualades. Tant de bo perquè ens ho passarem més bé, perquè això de que els Tours, o les Vueltes, o els Giros, és igual, qualsevol prova per etapes, o la Volta a Catalunya mateix, sigui tan dominada com va ser la de l'any passat, que va guanyar tot. Ostres, és espectacle, però és més avorrit. O sigui, és més divertit que hi hagi un pique i que guanyis per segons, no? Bé, com ha passat aquest any a la Volta amb la victòria final del Roglic a l'últim moment, no? O l'any del Roglic i de Benepul, no? No sé, jo crec que, home, per mi millor que estiguin igualats i fins i tot que hi hagi alternances de Mallot, com passava antigament, avui me'l prens tu, doncs t'ho prenc jo, que no sigui allò un domini absolut des del principi fins al final, no? I que no hi hagi
un tercer o un quart home que ara no hi pensem, que és difícil. És a dir, el que dèiem, l'Evenepoel ha millorat molt, però l'alta muntanya encara continua estant un graó per sota d'ells. Roglic, És està que cada vegada més gran. i Jo el no sé Giro fins i tot d'Itàlia... si apostaran per Lipovic en l'equip, no ho sé. Jo crec que el domini d'aquests dos és tan bèstia que és molt difícil que hi hagi sorpreses. Clar, i el bo és que també hi ha dues contrarrellotges, una que és contrarrellotge clàssica, plana, si mirem també el Dauphiné, Vingegaard a la contrarrellotge va estar millor que Pogačar. Sí, Però exacte. clar, l'altra contrarrellotge és una cronoescalada, que és a Peiragures, crec que és. Sí. I clar, tu creus que aquí Vingegaard li pot marcar la diferència i això farà que Pogačar doncs, hagi d'atacar més, hagi de forçar, es desgasti més, que és el que comentaves tu, perquè porta més esforços al llarg de l'any, i la tercera setmana això li pot passar factura. Sí, sí. Ara fa de mal dir com evolucionarà la cosa, perquè, esclar, d'acord que la crono de la Dauphiné va estar per davant Vingegaard, però això tampoc no és cap garantia ni la seguretat de dir a la crono tinc avantatge i a la crono li trauré 40 segons. No, és una incògnita total, no? Per tant, no crec que la cronoescalada condicioni ni molt menys la manera de córrer el Tour, no? La resta d'etapes, vull dir que no sé, serà una mica el dia a dia i que es vagin veient ells a veure com estan. I el que està clar és que tant l'un com l'altre, clar, tenen dos equiparros. Això sí. Passos que han sortit ja a les llistes i dius, hosti, llavors esclar, aquí dependrà també molt l'estratègia de com jugui cadascú els seus peons, això és com els escacs, no? Les seves cartes, perquè esclar, a veure, evidentment que tots dos són els líders indiscutibles i que tindran a la seva disposició corredors, com per exemple Almeida, que acaba de guanyar la Volta a Suïssa, que en moltes curses de l'any és el líder de cap de files, aquest any crec que ha guanyat tres voltes per etapes. Però evidentment que ningú se li pot passar pel cap que hi pugui haver una bicefàlia i un doble cap de files. El cap de files és Pogačar. Almeida sap que ha de treballar per ell. I és clar. El que passa que a vegades no saps si és millor tenir un gregari d'aquests bons que saben que són gregaris de tota la vida, o corredors que són bons i que en molts moments de l'any són líders, que hagin de fer de gregaris, no? Però bé, tant l'un equip com l'altre tenen corredorassos que vaja, poden jugar molt, molt bé les seves cartes, no? I aquestes estratègies, això és el maco del ciclisme etapes, que allò típic de posar a l'escapada un corredor que saps que després esperarà l'altre, pot ajudar en un moment donat. No sempre surt, però quan surt això és fantàstic. Pues el que va passar aquest any al Giro, amb el Visma, que Van Aert el van deixar escapar a la fuga. Aquella etapa va ser... Sí. Bo, com fa 2 o 3 anys. Allà sí que va ser per mi un error molt clar de UAE de no saber llegir bé l'estratègia aquell dia. No posar ningú a l'escapada, no ser conscient que allà hi havia Van Aert, donar tant avantatge que permeties que Van Aert arribés a l'últim port, perquè si tu no els dones 10 minuts, o sigui, si els tens més a prop, saps que quan arribi al port, Van Aert, cony, no és un escalador. L'enganxaran abans d'hora, no? Aquella etapa va ser un error claríssim de UAE. Però és que jo crec que UAE, estratègicament parlant, moltes vegades el salva Pogačar, perquè a vegades fan unes coses, com mira mateix a la Volta a Suïssa, deixant minuts a Ocon hora escapat, Bauquelin potser sí, perquè no t'ho esperes, però moltes vegades el salva Pogačar. En canvi, jo crec que el Visma amb això juga un punt a favor, que a nivell d'estratègic és millor equip. I crec que també a l'UAE aquest any el beneficia no portar un corredor com Ayuso, que Ayuso ja se'l veurà l'any passat, que de gregari no pot fer, perquè és que no anava. No va jugar Pogačar. Però bueno, té molta gent bona que farà molta feina. El mateix Marc Soler farà una feinada, ja veuràs. I tant. I l'Adam Yates i no sé. Tot l'equip. El meu dubte és Almeida, a veure com jugarà. L'any passat ho va fer, l'any passat el va ajudar bastant. Sí, no, segur, ja sap que va això, no? Jo el que trobo a faltar de gregari del Pogačar és el Maika, que per mi és el millor gregari que té l'UAE. Rafa Maika per mi és el millor gregari que té. És que entén perfecte el seu paper. Sí, però clar, també l'han de dosificar ja que té una edat, Sí, té una edat. I van al Giro ja, de fet, aquest any. Van al Giro, sí. I potser fa vuelta, no ho sé, ja ho veurem. I dels dos equips... No, de tota manera, tu mires l'equip i dius, hosti, quin equipàs, no? És brutal. I el Visma igual. I a tu quin dels dos et sembla més fort? És que és difícil. Potser un pèl més el Visma, no? Però no ho sé,
Fa molt mal dir això, fa molt mal dir, és complicat, perquè a vegades, moltes vegades tampoc no veiem tota l'etapa, o bueno, les etapes de muntanya últimament sí que ens les fan senceres, i no sabem què passa als primers quilòmetres. La gent que treballa inicialment, veiem al final, no? I llavors també és molt important la gent que penca al principi, no? Llavors potser corredor, ara mires els dos equips i diries els que tenen menys noms són aquests dos o aquests tres. No són els menys importants, perquè potser són els que fan la feina fosca més al principi, no? I també són importants. Però, a banda d'això del pencar, hi ha, que deies tu, de l'estratègia. L'estratègia al ciclisme actual és bàsica. I en un dia que la caguis, se te'n pot fer el Tour a Norris, com va passar al Giro. I el recorregut, creus que se li adapta millor Pogačar que Vingegaard aquest any? Fa de mal dir, perquè és que són molt similars. És a dir, jo crec que afectaria molt poc que el recorregut tingués un pèl més de muntanya, una arribada més a dalt, una contrarrellotge més, perquè són molt similars si estan en forma els dos, com s'ha demostrat els últims 5 anys que estan els dos allà, no? Vull dir que no... Jo crec que és secundari una mica el recorregut. Sí que això pot influir més, per exemple, en un corredor com Evenepoel, per dir una cosa, que si fos un Tour amb menys arribades a dalt, amb menys muntanya, amb una crono molt més llarga, podria donar alguna certa opció més, no? Però Pogačar i Vingegaard crec que el recorregut és bastant igual amb ells dos, I no et falta duresa aquest Tour? És que jo l'he mirat les etapes així de muntanya i a mi em falta alguna etapa més així de muntanya, o una, com van fer el Giro l'any passat, era Livigno, crec, l'etapa que hi ha 200 quilòmetres de 6 hores. El Tour, no sé, a mi em falta una etapa d'aquestes així, de 200 quilòmetres de muntanya, i és que a mi el recorregut del Tour... En teoria sí, però a vegades a la pràctica són les etapes que passen menys coses, o perquè hi tenen molt de respecte, o poden condicionar altres tipus d'etapes. Jo crec que el recorregut del Tour sempre és supervariat, és a dir, no ho sé, em costa pensar doncs, que s'hagi dissenyat mai un... Bueno, en el passat sí que s'havia fet, no? Dissenyar un recorregut pensant en un determinat corredor que pugui beneficiar més o menys. O sigui, en el sentit aquest, per exemple, no ho sé, ara imagina que hi ha un corredor francès sí. com l'Evenepoel, que és un contrarrellotgista brutal, però que no és un escalador pur. Doncs probablement, mira, posem 2 cronos llargues i les mínimes etapes de final en muntanya perquè no sigui dit, no? Aleshores sí, però a banda d'això jo crec que el recorregut és molt complet i tindrem dies de tot. Tinc ganes de veure si tinc festa i puc anar a l'etapa del Tourmalet, perquè són els típics ports de tota la vida del Tourmalet, l'Espent i el Peire Surt, acabant a Superbanyeres, que jo crec que és la que ens queda més a prop aquest any, perquè no hi ha Arieja, hem d'anar més cap a l'oest, però bé, si puc anar... Crec que aquell cap de setmana tinc festa i llavors m'hi escapo. Sí, pots escapar-te, sí. Sí, perquè això sempre, a part de la feina, sempre ho he fet també, d'anar amb la família o sol o amb amics a veure etapes, perquè és... Com et deia al principi, el porto a dins des de petit i, evidentment, ara quan em jubili continuaré anant-hi per veure'ls de prop. I tu ets partidari que a una gran volta hi hagi sempre, mínim, una etapa o de pavé o esterrato, o no? És que li dona molt més emoció. Mira el Giro d'Itàlia aquest any. Sí, és una mica... Com més variat sigui un recorregut, millor. I una mica, doncs, si el pavé és un símbol d'aquella zona del nord de França, doncs està bé incloure-la. Potser no cada any, però de tant en tant sí. I ara l'Esterrato, que s'ha posat de moda a Itàlia, doncs bé, mira. Sí. És que mira't ara un Pogačar fa 3 o 4 anys el Tour va haver una etapa de pavé. T'imagina't ara per les llambordes a Pogačar aquest any, que de fet ja les ha corregut aquest any. Passa que aquí sempre hi ha gent que està una mica en contra, sí, hi ha molts equips que estan en contra. Et pot condicionar tot un Tour, és a dir, una avaria, una caiguda en un moment clau d'un corredor dels favorits, que no arriba, costa molt que arribi a temps al recanvi, queda despenjat i perd 3 minuts allà, t'ha condicionat el Tour. Tot és una loteria, és a dir, estem parlant de Pogačar i Vingegaard i qui et diu que un d'ells no té una incidència o una caiguda? Esperem que no. El que va fer l'Indurain de guanyar 5 Tours seguits o Armstrong
passés el que passés després, però 7 seguits, és a dir, de no tenir ni un mal dia mai, ni una caiguda, ni una malaltia, cap incidència, és molt difícil això, estar cada dia allà, cada dia allà, cada dia allà, és que és clar, és molt complicat, és molt complicat. Qui et diu que, jo què sé, li passa alguna cosa a Pogačar a la tercera etapa? Una caiguda col·lectiva, qualsevol tonteria, i acaba sent l'Almeida el líder de l'equip i guanyant el Tour. També podria ser, no? Mira el Giro d'Itàlia aquest any. Els 3 que tothom s'esperava al podi, ningú en va estar. Sí, si tot fos tan previsible no tindria gràcia. No, correcte. I el tercer calaix del podi, jo aquest any el veig molt obert, perquè a Remco, el Dauphiné, clar, que no ens hem de basar en el que ha passat el Dauphiné 100%, que l'any passat el Tour Remco ho va fer molt bé, però aquest any a mi em dóna la sensació que té més rivals per aquesta tercera posició. A mi Lipovic, o sigui, sembla un ciclista espectacular. Sí, però aviam com ho farà el Bora. Faran treballar per Roglic o diran no, fem el canvi generacional? És que jo Roglic no sé, és que per mi Roglic no sé com arriba, perquè havia d'estar això va passar antigament amb el relleu Delgado-Indurain, que hi va haver un Tour que encara van posar Delgado pels galons com a líder i que si haguessin fet el canvi probablement aquell any Indurain hagués pogut lluitar ja pel Tour i no el van fer temps. Per tant, a Bora li podria passar això, que per galons diguessin no, el líder encara és Roglic, perquè de fet encara ha guanyat coses i ha demostrat que no està tan acabat, no està ni molt menys, que ningú l'aterri, no? Doncs clar, l'altre ve amb molta força i potser és el moment de fer el relleu, no ho sé. I també, per exemple, clar, jo no sé quin paper tindran Almeida i Yates, que Almeida per mi està per fer podi, si no estigués a l'UAE per mi seria el candidat a fer tercer, i Simon Yates, que ve de guanyar el Giro d'Itàlia, també per mi són 2 altres candidats, igual que Carapaz. Vull dir, és que jo crec que la tercera posició la veig molt oberta. Sí, si descartem aquests que dius que formen part dels mateixos equips que Pogačar i Vingegaard i que per tant en teoria no haurien de disputar el podi, en teoria, aleshores sí, aleshores tu pots mirar els altres equips i veure quin és l'home fort de cada equip. Tens el Carapaz, no sé si un Enric Mas, perquè cada any es diu i mai acaba de ser-hi, no ho sé, n'hi ha molts, però sí, és una incògnita. També està bé que estigui obert això, no? No, i tant, sí, molt millor. I també t'anava a comentar, aquest any el Tour, de moment, a les llistes només hi ha un català, que és Marc Soler. No sé si el Roger Adrià anirà a Albora. Hi ha pocs corredors catalans, no?, que vagin al Tour, o falten corredors catalans. Sí, aquesta... A veure, jo he cobert Tours que no n'hi havia cap, i alguns que n'hi havia un. I és una mica de llàstima. No sé, ara que des del Roger, no sé si el Bora ha fet la llista definitiva. No ha fet llista. A Pro Cycling Stats surten 6 ciclistes, però ell no hi és d'aquests 6. No, ens quedarem amb el Marc, suposo, treballant per Pogačar, que també tindrà protagonisme, segur. Doncs l'ideal seria que en tinguéssim uns quants, però en fi... Home, tenim corredors bons, però esclar, per circumstàncies pel que sigui, en aquesta llista del Tour probablement ens quedarem només amb el Marc. Bueno, confiem que en el futur en tinguem més, no? Sí, Adrià Pericas. Hi havia cobert Tours que n'hi havia un o cap. És a dir, el Fletcher, me'n recordo, molts Tours que era l'únic, després el Purito, vaig cobrint algun amb Isaac Gálvez, m'ha guanyat Isaac Gálvez, que esprintava, però bé, alguns tenia cap, I em feia una enveja als companys d'Euskal Televista, que tenien 14 o 15 bascos, i jo deia, però jo tinc un català. Sí. I el Movistar, a priori, presenta un equip bastant atractiu. Ara m'has mencionat l'Enric Mas. Per tu què ha de buscar? Perquè hi ha molta gent que li diu no, deixa't d'anar a buscar un top 10 i vés a caçar etapes. Tu, si fossis el director esportiu de Movistar, amb Enric Mas què faries? A jugar a buscar un bon lloc a la General o buscar etapes? A veure, és el de sempre. Tu què valores més? Un 6è lloc a París? Exacte, sí. O guanyar una etapa? Jo crec que arriba un punt que els equips haurien de preferir guanyar una etapa, perquè a veure, 6è lloc a París, sí, això passa molt desapercebut. Sí, jo crec que ell preferiria guanyar una etapa, tot i que també hi ha altra gent a Movistar que poden intentar-ho, com joves aquests. Sí, Castrillo, l'Ivan Romeo, que va fer una exhibició al Dauphiné. Exacte, hasta el Romo, no ho sé. Sí. Però bé, no ho sé. Jo crec que tots aquests equips han d'anar a buscar etapes. És que és inviable. Home, sí que és maco fer un top 10, no? Però top 10 altura està bé.
però ningú se'n recorda, és això. Ara dius Castrillo, vale, ha fet una gran volta a Suïssa, bueno, ha acabat el 9è. La gent pregunta a la gent del carrer qui és el Castrillo. Potser te'l recorden per l'any passat el que va Per fer amb la el Quer Vuelta, Farma. sí. Sí, Sí, totalment. Però bueno, no ho sé. i Sí, ens ho passarem bé segur. aquest juliol. I ara ja t'acabo amb els dos altres, per mi, dos ciclistes que sempre juguen alguna més. No estan per la general, ells ja saps, van a buscar les etapes. Van der Poel, que jo el Dauphiné el vaig veure molt bé, i Wout van Aert, que abans ho has comentat, és que és un espectacle ciclista i sempre a les grans voltes rendeix millor que les clàssiques, que és la seva especialitat. Per què el Van Aert sempre rendeix millor en els tours i a les grans voltes que no pas a les clàssiques? És un ciclista... Sí, és tan curiós perquè, clar, a més dius, ostres, en teoria el Tour ha de treballar pel seu líder, de la general, i ho fa, de fet. Sí, no. Però corre d'una manera que sembla que corri per ell. I el Van der Poel no diguem. El Van der Poel, ostres... No, li fa els sprints, és el llançador dels sprints del Philipsen, sempre. Exacte, però a part, aquest any el Dauphiné s'ha ficat a escapar de cada dica. I tant, sí. Ostres, se m'està acabant la bateria. Doncs, no, a veure, segur que seran donant espectacle també, i suposo que també hi haurà una lluita bastant aferrissada pel mallot verd, amb Mats Pedersen, amb Philipsen. No, Pedersen crec que no va, perdona, Arcadi, que et corregeixi. Mats no va. No, el Mats no va. Van amb Jonathan Milan. Exacte, van amb Milan. Amb Milan, Philipsen... Sí. Jo que no crec, no ho sé, Van Aert és un tio que per la seva versatilitat, que et pot fer punts amb etapes de tot tipus, doncs sembla que seria un home per lluitar pel verd, però òbviament estant amb l'equip d'un aspirant a guanyar el Tour no crec que es desgasti per anar a buscar el mallot verd. I aleshores Van der Poel potser sí, i evidentment, doncs, bé, Van der Poel depèn, perquè si ha de llançar Philipsen tampoc farà punts, perquè clar, un cop l'has llançat tu entres al 14 moltes vegades, no? El favorit estarà entre Milan i Philipsen, suposo. I Girmay? Que és una lluita maca que també passa desapercebuda pel gran públic, allò que dèiem abans, no? Excepte l'aficionat concret. I també està molt bé, jo recordo haver parlat moltes vegades amb Òscar Freire, que dèiem una mica això, en Espanya no me valoran lo que hago, no? Un tio que guanya el mallot verd del Tour, hosti, és molt important, no? Però esclar, aquí només estem pel groc. Mira, avui justament vas de groc, sí. Però no, la lluita pel verd serà maca també. No, i tant, i també tens el Girmay, que l'any passat el va guanyar, i suposo que buscarà revalidar-lo. També a l'Arnau de Lig, a veure si en algun Tour guanya alguna etapa. No, sí, hi haurà bons sprinters. Jo també el que tinc ganes de veure és a la Philippe, que a Suïssa ha estat molt bé, a veure si pot guanyar alguna etapa. Val, Arcadi, ja acabo. Et vull fer un test ràpid, val? On m'has de tirar un nom, o et diré un ciclista i un altre i me l'has de dir, val? O una cursa, o qualsevol cosa. Vale, ciclista preferit. D'ara o de sempre? D'ara i de sempre, qualsevol, pots dir el que vulguis. Merckx, Pogačar. Una cursa. Fàcil. Una cursa, la Volta. Un port de muntanya. El Tourmalet. Voltes per etapes o les clàssiques? No puc dir tot, no? Va, voltes per etapes, va. Però bueno, tot. Mira, la tenia apuntada i m'has dit ciclista preferit, Pogačar o Merckx. Mulla't, Pogačar o Eddy Merckx? Merckx, perquè és la meva infància i de moment encara el supera per palmarès. Un sprinter. Mira, ara et sorprendré. Abdujaparov. Un escalador. Fuente. Un classicòman. Poblet. Un contrarrellotgista. Ocaña. I ja per acabar, un llibre que recomanes. De ciclisme? O poden ser els teus també. Qualsevol. No, els meus són de maratons, són de córrer. Da igual, però pots... A la meva vida privada m'he dedicat a fer maratons. Però de qualsevol. Ostres. Hosti, ara m'has enganxat aquí, no ho sé. De ciclisme, estava pensant en algun de ciclisme. No, pots dir si no qualsevol llibre, És... Hòstia, ara m'has fotut. Aquesta sí que no me l'esperava. A veure...
Ostres, mira, un que vaig llegir de ciclisme que em va agradar molt fa molts anys, que es deia l'Alpe d'Huez, Val. que també Doncs era una altra sí, sí, muntanya. un gran He port dit de Tourmalet muntanya. perquè jo l'he pujat diverses vegades i m'agrada molt, però l'Alpe d'Huez també té el seu què. Pensava que em diries el Coll de Pradell, També. que el tens a prop. O el plató de Vella, que l'he fet Sí. moltes vegades, abans de que hi pugessin el Tour. Doncs, Arcadi, moltíssimes gràcies per venir aquí a Esporafons. Per mi ha estat un plaer que vinguessis aquí a parlar de ciclisme, de la teva trajectòria esportiva que ha estat trajectòria periodística que ha estat molt llarga. I ha sigut un plaer, la veritat. M'ho he passat molt bé. M'has explicat moltíssimes històries, també com ha evolucionat no només el periodisme, sinó el ciclisme. Així que moltíssimes gràcies per venir aquí. I res, espero que veure't seguint narrar voltes a Catalunya. Espero A veure. veure't una més ni que sigui. Una més, com a molt. Sí, i moltíssimes gràcies. A tu, un plaer.